és una botiga que en podríem dir zero waste o low waste. És una botiga que pretén eliminar el màxim possible el consum d'envasos amb productes de drogueria, bàsicament. Ara també fem espelmes i aquesta és una part que ha sigut donada precisament de que no trobava una marca d'espelmes en la que poguéssim reutilitzar l'envàs. Durant el confinament, al principi del confinament, vaig decidir posar-m'hi a veure què en sortia. Em vaig posar a mirar com fer un pla de negoci, la meva trajectòria no té res a veure amb els negocis, i aleshores bueno, no tenia ben massa clar com fer-ho, i vaig trobar que Barcelona Activa tenia una eina que et permetia fer-ho d'una manera bueno, fàcil. Vaig contactar amb Barcelona Activa per fer les sessions informatives primer i res, vaig fer tot el pla de negoci durant les migdiades dels meus fills. I la veritat és que bueno, va ser molt guai. L'assessor que em va tocar a mi, la veritat que em va ajudar moltíssim. Bueno, va ser un procés molt agradable. I bueno, res, va ser bastant fàcil. De fet, quan vam acabar el confinament ja estava enllestit i ja estava demanant finançament per obrir la botiga. Les perspectives de futur són seguim la botigueta, que la botiga online arrenqui amb força i ara estem començant a vendre les nostres espelmes a botigues d'Europa. Que sigui un producte propi el que venem al final. Jo també sempre he vingut del món de la creativitat i doncs, també m'omple més que fer només de botiguera de productes que m'agraden. No? Intento escollir molt bé els productes que tenim i bueno, i el nostre propi, la veritat que s'està venent molt bé.